fantasmes amagats i bruixes sense sang. És un món oscur i perillós, ple d'ombres i sorolls. Ens fa molta por els llocs abandonats, que no ens deixen pensar més que en el terror. I la por a la soledat augmenta sempre de nit, quan estem tapats al llit, cridant sense sentit. Tenim moltes pors, sobretot quan hi ha foscor. Sempre covardits, atemorits al nostre llit. Tenim moltes pors, sobretot quan hi ha foscor. Sempre acovardits perquè la por ens dona por. Nosaltres som la por, personatge principal d'aquesta història que va ocórrer fa milions d'anys en una època en la que encara vivien els dinosaures. Era una època en la que no hi havia internet ni cap aparell electrònic. Això vol dir que quan el sol s'apagava, totes menjaven per les coves perquè hi havia molta foscor. Als cavernícoles els agradava molt pintar a les parets de la cova, però ells no pintaven com els artistes de pop art. Ells pintaven molt millor, amb les mans o amb materials naturals, amb el fang i les arrels i les fulles. Podeu trobar les seues produccions si busqueu en Google i podeu aquestes. Cuidaven molt del planeta Terra. No existien els telèfons mòbils ni la televisió. Tampoc havien escoltat parlar mai de l'escalfament global i del perill de les armes nuclears. Però nosaltres sí que existim. Existim actualment i sempre existirem, perquè la por ens dona por. Vinga, no assustes al menús i a les menudes. Ara us anem a presentar una història de dos amics, el Rodongo i la Catiusca, que cada un d'ells tenia por a una cosa. Rodongo tenia moltíssima por a la foscor, als sorolls, a les ombres, als mentes i a brillar. I Catiusca tenia una por diferent. Ella tenia un secret que li amagava al seu amic perquè tenia por de que Rodongo no l'acceptase. Diga, que li faltava confiar en si mateixa, un poquet d'autoestima. Esperem que us agrade la nostra recreació del món del passat i que aprengueu a vèncer els vostres pors, tal com ho han fet els nostres amics. Doncs si no t'altres, el que és avui és per jugar a la Tetraplay.
Escucha, que estic fent els deures, que si no la meva mare no me deixarà jugar a la play. Vale, estic pujant. Ui, mira, si està sent germà de la meva amiga. Mira, ho va fer molt bé, Ara te toque. Uau, que gran treball, però que artista ets. Tu ja estàs dibuixos. Podries vindre a la meva cova a fer les deures. Tu ja saps que a mi no se me'n dona res sobre la tele artística. Però què dius? Tu ets molt més creativa que jo. El que passa és que no et valores lo suficient. Adivina i fes-me un dels teus dibuixos així al costat. Però què dirà la mestra de tele artística? No passa res. Jo li diré que és un treball col·laboratiu. Una fusió d'estils. Estàs segur que vols que dibuixi alguna cosa? No farem el nostre treball. Ala, no! Tot el contrari. El nostre treball conjunt serà genial. Has vist que bonic ens ha quedat? De segur que t'agrada. A tu t'agrada? Sí, no sé. I a tu? A mi m'enamora. Ets una gran artista pedraplàstica. Obodongo, esto es per ara els deures de pedramàtiques. Recorda que has de fer una tristesa. Ja vaig, mare, ja vaig. Però de veres, que mare més pesada que tinc. M'agradaria ja complir els 12 anys per a poder independitzar-me. Vinga, Hugo, no et queixes tant. Almenys, tu no tens un germà menut com el teu. Això sí que és insuportable.
segur que vos assuste, perquè en un monstre em convertís i a la cova en refugi. Quan s'amaga el sol, una monstra lletja soc. Ningú em voldrà mai, per això tinc inseguretat. Ja podem descobrir el secret meu de guardar. Em podrà o no es contentarà. O no es contentarà. ¡Eclipse solar! Quan la lluna passa de llarg, el sol tornarà a brillar. Ara ja que coneguem els seus secrets i esperem que aprengui a confiar. ¡Eclipse! ¡Eclipse! ¡Eclipse solar! El sol s'ha amagat i a la cova m'he refugiat. Espero que Katiuska no s'hagi enterat de que la foscor m'ha espantat. Tinc sort que s'haig amagat, o el meu secret haguera esbrinat. M'agradaria poder-li contar, però tinc molta inseguretat. Katiuska, està per allí? Ara vaig a... Però per on estàs? Ací estic! Uf, estava preocupat. Què li ha passat al sol? Per què s'ha apagat? No sé, ha estat un misteri. Torna a brillar el sol. Té semblanceria. ¡Eclipse! ¡Eclipse! ¡Eclipse solar! ¡Estos cavernícolas! Como la Katiuska, encara no coneixien el fenomen natural. ¡Eclipse! ¡Eclipse! ¡Eclipse solar! Has escoltat alguna cosa? Sí, deu ser el que xiulava. Sí, eso sí. Has vist el que li ha passat al sol? Sí, s'ha anat apagant a poc, creant molta foscor. Buf, menys mal que ja ha passat. T'ajuda la construcció de Tetrispedra, i s'ha desmuntat. I se l'hem de pressionar a la terraplén. Vale.
els amics dels nostres amics. No! Tu ets la meva millor amiga. Els demés són sols companys. Gràcies, Obo. Tu també ets el meu millor amic. Obodongo, has acabat els deures? Sí, mare. Estic amb la Katiuska. Podem jugar un ratet a la pedra play? Si has acabat els deures, sí. Guai! El temor es manté viu. Mai deixes de tenir por. Sobreviure és divertit. Respecta sempre les regles. El temor es manté viu. Mai deixes de tenir por. Sobreviure és divertit. Respecta sempre les regles. Obo, ets encara ahí? Odongo, sóc jo, la Katiuska. No ets la Katiuska. Ets un monstre que s'ha menjat a la meva amiga. Obo, sóc jo. No reconeixes la meva veu? I Obodongo, desconfiat, pensava que el monstre s'havia menjat a la seva amiga. Mostre la Katiuska va perilloso. Obodongo li tenia que fer preguntes d'eixes, que sols els amics comparteixen. I com que la Katiuska era la seva millor amiga, ella li respondia correctament. Així, li va demostrar a Obodongo que encara que s'havia convertit en un monstre, seguia sent la tímida i carinyosa i bona amiga. La Katiuska. I com va acabar la història? Doncs, ara veurem. Quina és la data del meu naixement? El quart dia de lluna creixent de fa 11 primaveres. Uah, és una pista de grafitis, no? No sé, prova altra pregunta. Quin és el meu color preferit? El roig carmesí. Quin és el meu museu preferit? Les toves del Camilla. Quin és el nom de ma mare? Obodongo, encara que tu sempre li dius, mamà. Quin és el meu menjar preferit? El mamó. Però com que és tan difícil de casar, se'ls el menges alguna vegada cada 2 primaveres. Quin és el nom dels meus millors amics? La Katiuska és la teva millor amiga, no hi ha altres. A tu t'agrada diferenciar molt bé entre companys, amics i millor amiga. La Katiuska és la teva millor amiga. Quin és el meu nom? Obodongo, Pedrola de todos los santos. Pero sols em dones permís a mi per dir-te Obo. Katiuska, estàs ahí? Sí, Obo, ja t'he dit que era jo. Però qui és el monstre que està allà amb tu? És dolent? Es poden fiar? Sí, Obo, però mantén les distàncies. Però per què està aquest monstre ahí? Obo, tot té una explicació. M'agradaria ser sincer amb tu, però tinc por. Que tens por? Però por a què? Si tu ets allà amb el monstre i parles supertranquil·la. Obo, existeixen molts tipus de pors. La meva por no és a la foscor, ni als malsons, no tinc por de la mort, ni dels llocs abandonats.
Clar que sí, ho fas sempre que vols contar-me algun secret. Ara sí que sé que ets tu. Sols tu sabies això. Ja sé som-ho, m'alivien les teues paraules. M'agradaria contar-te una cosa, però no vull que canvi la teua percepció de mi. Tranquil, res del que digues pot canviar la nostra amistat. Comprendo perfectamente todo. Vivimos una época en la que no existe la llum artificial. No tenim llanternes ni llàmpades. De fet, encara no hem descobert el foc. És normal que tinguis por. Tots hem passat aquestes pors a la foscor, als sorolls, a les ombres desconegudes. No t'has d'avergonyir, això no es va, ni pitjor ni millor amic. No era foscor. Ara veuràs per què. Però has estat molt valent contant-me el teu secret. Gràcies per confiar-me. Em fas sentir molt especial. I tu? Que dius que em contes ara el teu secret? O no? Veritat que confies en mi? Clar que sí. Et puc demanar un favor? Prova. Tanca els ulls. Quan es fa de nit, segur que t'assuste, perquè en un monstre servil jo em convertisc. Sempre jo m'he amagat i el secret t'he ocultat. Dona'm la mà i veuràs
jo. Ja tinc les teues dues mans agafades, però altres dues em tapin la vista. Oh, sóc jo. Respira. Compta fins a 3 i intenta confiar en mi. Ja pots obrir els ulls. Katiuska, eres tu? Sí, A veure, sembles tan diferent. Deixa'm veure. sí, sóc jo, però amb el cos canviat. Oh! Hola! Cati, Dime, ets una serp genial! com? Doncs, que no escoltes? Que no em fas por! Buf, com m'alegra escoltar les teues paraules. A més, tens 6 cames, 4 braços, 6 ulls, 3 boques i 3 nassos. T'has menjat molt, no? Què menges? Dos xiquets com tu. Vas de conya, no? Que bromista eres, Cati. Però, per què tens aquesta forma? No ho sé, Hugo. Això em va passar des de que vaig complir les 11 primaveres. Cada vegada que s'amaga el sol, el meu cos canvia. I estava molt angoixada, perquè em feia tanta por que em vegueres així i no m'acceptares. A veure, jo... Pots dir que jo soc molt pariga, però tu ets la Katiuska. I la Katiuska és la meva millor amiga. Com vaig a tindre jo per a la meva millor amiga? A més, molt és molt! Gràcies per les teues paraules. Em van molt bé perquè em costa molt acceptar el meu nou estat. A més, podem traure molt de profit al teu nou estat. Has provat a casar? T'estime, Cati. Sigues com sigues i estigues com estigues. La seva amistat és ajudar. A superar-nos en seguretat. Continuem vosaltres mateix. Que l'esport se supere amb el temps. Aquesta òpera ja s'ha acabat. Espere que us hagi agradat. Hola a tots i a totes. Som Pau i Daniel, els caps de producció de la companyia d'òpera This is Rock. Gràcies per vindre a l'estrena de la nostra òpera. En especial, volem donar les gràcies per vindre a Neus, l'Encefire i sobretot a la nostra extutora, Teresa. Aconseguir això ha sigut un gran treball en equip i molt esforç per a aconseguir aquest gran treball. Com alguns ja sabreu, la nostra òpera tracta de dos amics de la prehistòria, que tenien por. Cadascú tenia por a una cosa diferent. Obodongo tenia por a la foscor, als trons i als sorolls estranys, mentre que Katiuska tenia por a la soledat i un gran secret que tenia que ocultar a Obodongo. Teniu que tenir en compte que és una òpera que dona un poc de por, però voldríem explicar-les la màgia del teatre. Darrere d'aquests llençols s'ha amagat gent.
i faran sombres. També tenim un aparell que fa trons. Però això són els trons. Però com ja veureu, no són trons de veres. També tenim una màquina de fum. Així que aneu a fer-ho, no és fum de veres. I és tot en real, no hi ha mostres. Dit això, esperem que us agradi l'òpera. I com no, els nostres directors artístics, Toni Ruano